La primera pregunta és per què en els meus assajos el que faig és parlar de l'amor des d'un punt de vista aristotèlic, de l'encontre entre persones nobles que es fan mútuament el bé i que tot és com molt, molt entre igual, sense dolor. I com més que les novel·les, doncs la gent pateix tant, no? Doncs jo penso que la novel·la té aquell punt de la vida com és, no? I a l'assaig o la part més conceptual el que fa és doncs intentar dir les coses no només com són, sinó com t'agradaria que fos, sinó com haurien de ser o en què haurien de consistir. Però la vida és fang, és matèria, és dolor. La malaltia, la mort, algun dia serem deixats, algun dia deixarem... Passen coses que a vegades no podem evitar. Però això no vol dir que no hàgim de tenir una consciència de cap on ens agradaria anar. Més com una brúixola o com una utopia a vegades que una autèntica possibilitat d'aconseguir-ho. La segona pregunta era la de la influència de Milan Kundera. Bé, hi ha dos autors que a mi m'han marcat moltíssim quan era jovenet, als 16 anys. Un és Tadeix Amor la Mar com a penyora de la Carme Riera, en el qual aquest llenguatge amb una pàtina poètica em va impressionar moltíssim. I el segon llibre va ser que també quan vaig tenir 16 anys el vaig llegir de la insuportable lleugeresa de l'ésser de Milan Kundera. Vaig pensar, ostres, és exactament això, no?, el que m'agradaria fer, no? És aquell moment d'impacte que tothom m'explica que hi ha un moment que decideix fer-se escriptora o pintora o el que sigui. Jo el moment també va ser la lectura, que precisament van arribar el mateix any, de la Carme Riera i de Milan Kundera. I això m'ha interessat molt, perquè a mi la vida en si, m'és molt difícil la viure sense parades reflexives, és a dir, la vida com una mena de cinta automàtica, no la sé entendre, necessito posar-me al marge i reflexionar. Jo en la meva novel·la faig el mateix, paro i faig un capítol de reflexió. No amb afany pedagògic ni en afany de cap mena, sinó perquè és la manera que jo digereixo la vida i per tant també és la manera amb la que jo sé escriure. Amb aquest llibre jo el que sento és que tinc molt la veu que tinc en la vida, que és molt un reflex de com sóc jo i com interpreto el món.